La malaltia d'Alzheimer és una malaltia neurodegenerativa, per tant, és malaltia, o sigui, no és una condició inherent a l'envelliment saludable d'una persona, sinó que és una malaltia neurològica, és a dir, que afecta les neurones, que són les cèl·lules que formen el cervell, i és degenerativa perquè consisteix precisament en un deteriorament d'aquestes neurones, no? Que és, al llarg del temps va sent progressiu i cada vegada és major. De fet, podem classificar la malaltia en funció de la gravetat, de la fase de gravetat en què es trobi el pacient, la podem distingir també en un altre bloc, en una altra classificació, que és a l'edat d'inici dels símptomes, i després un tercer bloc, una tercera classificació, que seria més tenint en compte quins són els factors genètics vinculats a la malaltia, no? És la primera causa de demència. De fet, de cada 10 pacients amb demència, 7 tenen malaltia d'Alzheimer. Desconeixem quin és el detonant d'inici de la malaltia, però sí que coneixem quins són els canvis que es produeixen en el cervell. Sabem que tenen lloc molts anys abans de que els símptomes de la malaltia comencin, i aquests canvis consisteixen bàsicament en el dipòsit al cervell de dues proteïnes. Una d'elles s'anomena proteïna amiloide i l'altra és la proteïna tau. Hi ha diferents factors de risc per la malaltia d'Alzheimer. El principal és l'edat. La gent més gran té més risc per repetir la malaltia d'Alzheimer. També hi ha un altre factor, que és el sexe femení. Després hi ha uns altres factors que són ben coneguts, de salut cardiovascular, i el que es diu és que tot el que és bo per al cor o el que és dolent per al cor és bo o és dolent per al cervell. En la malaltia d'Alzheimer, el 90% dels pacients es presenten una pèrdua progressiva de memòria recent. Els pacients són incapaços de recordar fets recents o coses que se li han dit fa poques hores o pocs dies. En un 10% dels casos, els primers símptomes no són una pèrdua de memòria, sinó un problema per trobar les paraules, problemes de llenguatge o una dificultat per orientar-se en l'espai, problemes visoespaials, visoperceptius, o una dificultat per resoldre tasques habituals a la seva vida, com que són problemes executius. Les més bàsiques són una avaluació clínica en què el metge avaluarà la capacitat cognitiva del pacient, una analítica de sang per descartar unes altres causes que poden simular una malaltia d'Alzheimer i una prova de neuroimatge, bé un escàner o bé una ressonància magnètica. Actualment, desgraciadament, no en tenim tractament curatiu per la malaltia d'Alzheimer. Les medicacions que podem oferir als pacients intenten estabilitzar la funció cognitiva dels pacients en fases lleus i moderades de la malaltia. Una persona recién diagnosticada d'Alzheimer, en una fase inicial o temprana, recomendaríamos que es un buen momento para que la familia y el propio paciente hablen de qué cuidados posteriores quiere que se le puedan otorgar. ¿Vale? Es un momento en que la familia y el paciente deben de dialogar conjuntamente los cuidados a seguir, porque la enfermedad va a ser una enfermedad crónica y que puede durar años. Cuidados a tener en cuenta en un paciente que ha sido diagnosticado de Alzheimer, comentaríamos como primero es hábitos de vida saludables, evitando cualquier tipo de exceso. Ahí hablaríamos, por ejemplo, de que no es conveniente que sea un paciente que sea fumador. Evitaríamos también todo riesgo de patología cardiovascular, teniendo en cuenta lo que son hipertensión, diabetes, hipercolesterolemia. Es bueno que también tenga una dieta mediterránea tan valorada hoy en día. Otro hábito que es bueno que tenga en cuenta el paciente diagnosticado en CERM es evitar estrés, ¿vale? Asociado también a un buen descanso nocturno que pueda ser reparador. Un punto muy importante también a tener en cuenta es la actividad o ejercicio físico, ¿vale? Aquí puede ser tan sencillo como incorporar una rutina diaria de caminar 30 minutos, incorporar las tareas del hogar de una manera un poquito más activa, y si nos gusta un ejercicio tipo deportivo que no hayamos hecho durante nuestra vida, tipo, yo qué sé, nadar, ir en bicicleta, yoga, estaría estupendo.